Xbox. Hola, benvinguts un dia més al consultori sexològic del Doctor X. Bona nit. Doctor, tinc una veïna que és molt amiga meva. Quedem per fer coses juntes, per donar menjar als coloms plegades. En una sala de ball sempre hi ballem juntes. També anem al lavabo juntes i voldria saber... Sí, digues. Fins a quin punt puc relacionar-me amb una dona sense que es consideri lesbianisme, doctor? Ah, el lesbianisme. Molt sovint, l'home té una visió una mica distorsionada de l'amor entre dones. La paraula lesbiana prové de l'illa grega de Lesbos, on les dones mantenien relacions entre elles, reparaven camions de 16 rodes i veien pel·lícules de la Jodie Foster. Però no hem de caure en l'estereotip. Hi ha tants tipus de lesbiana com tipus de dona i com tipus d'home. Digue'm, amiga, què fas amb la teva veïna que es pugui considerar lesbianisme? Ahir vam anar a caça senglars al bosc. Però això no vol dir absolutament res. Bé, alguna vegada ens mengem les tetes. Eh? Però això és normal, oi? A qui no li agraden les tetes? Tots som alletats al néixer, oi, doctor? Bé, sí... I alguna vegada també fem l'amor. Però fem servir un arnès amb un vibrador de làtex. Això és pràcticament com fer-me un home, oi? Bé, practicar el sexe amb una dona tampoc no té res de dolent. Però que és boig, vostè? Com que fer-ho amb una altra dona? Que es pensa que sóc una pervertida? Poca vergonya! Uau, em sembla que no s'ho ha pres gaire bé. En fi, la setmana vinent aprendrem a encertar quins són els millors regals sexuals pels nostres familiars i amics. Eh? Ah, és per mi? Moltes gràcies, mon amic.